No fa gaire vaig veure en una entrevista que l'Ada Parellada va fer un comentari de com aprofitar l'escalivat. Com que forma part del reaprofitament, a mi me va picar la curiositat, així que ho he volgut provar. Per un costat, amb cru, tenim les tomàquets, pebrot verd i cogombre, que els rentarem bé, pelarem i netejarem. El cogombre no té més secret que tallar les puntes i pelar. El pebrot verd traurem les llavors, lo tallarem per la meitat i en traurem la tija del mig. Això amb cru normalment sol amargar. La tomaca a mi m'agrada treure el peduncle, perquè sí que és veritat que després de triturar-ho i colar-ho poder no faria falta, però ja és un costum que tinc. Ens quedarà molt més finet. Introduirem a la màquina processadora l'all i les tomàquets. Com sabeu, si no teniu màquina processadora, no passa res. Amb un braç triturador o un got americà se pot triturar perfectament. Llavors, un cop triturat, hi afegim els pebrots verds i el cogom. Arriba el moment que estàvem esperant, que és posar-li el nostre pebrot escalivat, en aquest cas pebrot vermell. Per conservar-lo durant uns dies, jo li fico sal i el cobreixo d'oli d'oliva, a la nevera. Recordeu el vinagre de pomes que vaig fer unes receptes atrás? Doncs bé, és el moment de posar-li. Si encara no l'heu vist, jo us deixo l'enllaç. Hi afegirem sal i aigua freda. És important que ho aneu provant perquè després podeu rectificar segons el vostre gust. Hi ha gent que li agrada amb pebre. A mi, per exemple, m'agrada bastant fort de vinagre i com que em va quedar més aviat fluixet, doncs n'hi he tingut que posar bastant. Si volem que ens quedi ben finet, heu de pensar que les llavors de la tomaca, per exemple, no les han tretes. És tan fàcil com colar-ho. Ho podeu fer de la manera manual o bé d'una manera més ràpida. Buscarem un colador que sigui més aviat fondo, perquè ara agafarem el braç triturador i amb un plis-plas ho tindrem. I un cop colat, doncs és tan fàcil com posar-ho en una botella i al refrigerador, perquè és evident que el gazpacho, si més no a mi, m'agrada ben fresquet. Que bo! Boníssim! Li falta poder una miqueta de fred, però m'ha agradat molt, la veritat.